La última presentación del día de hoy. Venen del Parc del Saladà. Ells ens presentaran a través de un vídeo el seu projecte de recerca científic que s'anomena "Per què aquesta tardor fa calor i no cauen les fulles". Per tant, endavant. Vam anar d'excursió i no vam trobar fulles. Per què no vam trobar fulles? Perquè feia calor. En comptes de banyar-nos, ens hem de dutxar. Tanca la porta perquè no manqui la calentó. Thank you.
Vam fer un sol. Com no vau fer primer el sol? En forma de cercle. I què us va ensenyar a fer cercles? El Kandinsky. El Kandinsky. I el seu pare volia que fos professor i ell no volia. I pintava amb colors vius. I es posava música per pintar. Sònia, tu te'n recordes de la paraula de l'Aaron? No, no tot. Àlex, tu te'n recordes de la paraula de la Maima? Mans. Paula, i tu te'n recordes de la paraula de l'Ares? Terra. Molt bé.